Ai, que bo, com esmorza l'Aina i el David, molt bé, i la mare, i l'Eric, i l'Aia. Què, Diana, està tot bo? Sí, estàs contenta? Clar. Què, Chloe, està tot bo? Sí? T'agrada, Alan? Sí? Vinga. Vaig a mirar la Marta, molt bé, bon Nadal. I a l'Héctor, tot bo, sí? I la Coral, i a l'Ahmed. I a l'Eloi, molt bé. Bueno, pues, te'l deixes. A veure... Neus? No vols fer xocolata? Bueno, no passa res, ara la sala... Sí. Aina, seu, que si no, no te puc gravar. Vinga. L'Alba té que bufar la xocolata, que encara crema. Ethan, t'agraden les neules? Sí. Edurne, seu, ve cap endavant. Edurne, seu, ve. T'has de posar bé, dona, si no cauràs de la cadira. Està bo, Didac? Sí? Bueno, quan acabis te rentes. Bueno, molt bé. Amb bigoti, sí.